En nom de les àrees bàsiques de l'Institut Català de Salut de l'Alt Empordà, de Bàscara, Vilafant, Roses, Figueres, Llançà i la Jonquera, volem donar les gràcies a l'Escolet de Trail Cap de Creus de Vilajuïga, Llançà i Navata per la donació que s'ha fet a les nostres àrees bàsiques amb el repte dels Caves Challenge del passat 10 d'abril. Moltes gràcies i dir-vos que aquesta donació anirà en part per material per millorar la comunicació amb l'usuari, amb l'adquisició de tablets, micròfons, càmeres i altaveus. I moltes i moltes gràcies de part de l'equip directiu, de tots els professionals que formem part d'aquestes 6 àrees bàsiques. I endavant, que ens en sortirem. Moltes gràcies. Volíem agrair a Escales Chanec el donatiu que ha fet a totes les àrees bàsiques de l'Alt Empordà. Nosaltres, molt especialment, des de l'equip d'atenció primària de Roses, us donem les gràcies. Moltes gràcies.